multiplicar, una nova frontera. Els tripulants de l'Agència Matemàtica Espacial t'acompanyaran en aquest viatge per explorar... la taula del 4! Amb l'Sneaky! Bon dia! Soc l'Sneaky i junts aprendrem la taula del 4. Només es tracta de fer saltironets, ja ho veureu. Mireu com salta el meu cavall sideral. Sí, l'Sneaky l'ha entrenat per participar en la cursa de salts de la taula del 4. Haurà d'avançar posicions saltant estrelles de 4 en 4. Tot un repte! Al principi li va costar. Només aconseguia fer salts petits de 2 en 2. Però, esclar, així és com fa la taula del 2, no la del 4. Sí, però espera un moment. La taula del 2 i la del 4 són taules molt amigues. Sneaky, amico mio. Sneaky, Luigi, veniu! Us necessito a tots dos per entendre la taula del 4. Som-hi! Andiamo. Per aprendre la taula del 4 ens ajudarà molt la taula del 2. De fet, si us sabeu la taula del 2, també us sabeu la taula del 4. Si us recordeu, en la taula del 2 el que fèiem era sumar un nombre 2 vegades, és a dir, doblar-lo. Doncs ara, en la del 4, el que farem és doblar i tornar a doblar. Aleshores, com calcularíem 4 per 1 doblant 2 vegades? Si volem saber quan és 4 per 1 i no en sabem la taula del 4, però sí que en sabem la del 2, podem calcular 2 per 1. Facile, aquesta me la sé. És 2. Molt bé, Luigi! Doncs ara hem de tornar a doblar el resultat, és a dir, 2 per 2. Saps quan és? Obviamente, és 4. Ara ja hem doblat 2 vegades. Això vol dir que 4 per 1 és 4? Exacte, Sneaky! I si t'hi fixes, veuràs que el salt que hem fet a la taula del 4 és el doble que el que hem fet a la taula del 2. Per tant, un salt gran de la taula del 4 equival a 2 salts petits de la taula del 2. Recordes que la taula del 2 sempre creixia de 2 en 2? Doncs la taula del 4 creixerà el doble, és a dir, de 4 en 4. Ara sí que serà fàcil construir la taula del 4. Fixa't com es fa. Vegem-ho en aquesta taula. Es tracta de fer salts grans de 4. Segons aquest truc, 4 per 1 seria 4, que també són 2 salts petits de 2. Continuem. 4 per 2... I fem 2 salts grans, és a dir, 4 més 4, que són 8. I 4 per 3. Molt fàcil, 3 salts grans de 4. Que és com fer 2 per 3 igual a 6 i duplicar-ho. 12 en total. 4 per 4 és igual a... 16! Porto una bona embranzida, I 4 per 5? Doncs seran 4 més, 20. Bravo, amic! Ja es veu el patró. Els resultats de la taula del 4 sempre creixen de 4 en 4. 4, 8, 12, 16, 20... Recordes que a la taula del 2 el patró era que sumàvem 2 cada vegada? Doncs ara sumem 4, ja que 4 és el doble de 2. Ah, esclar! I tot encaixa perquè 2 per 2 són 4. A més, si us fixeu, veureu que tots els nombres són parells. Però no cantis victòria, que encara falten uns quants saltirons, Sneaky. Som-hi, doncs! 4 per 6 és com fer 20 més 4, 24. I 4 per 7? 28, esclar! I per calcular 4 per 8 faríem 8 salts grans i arribaríem al 32. I per últim, 4 per 9, que és igual a... 36. Va, deixa'm dir a mi el darrer. 4 per 10 és igual a 40. M'encanta la teva taula. El repàs. Repassem el que hem après. La taula del 4 és la taula de sumar 4 vegades. Per aprendre la taula del 4 ens pot ajudar la taula del 2. El truc de la taula del 4 és doblar i doblar. Els resultats de la taula del 4 sempre creixen de 4 en 4. Per saber si un nombre és a la taula del 4, mirem si és el doble d'un nombre parell. No hi trobarem mai cap nombre senar, els acabats en 1, 3, 5, 7 o 9. Ara ja estem preparats per aterrar al planeta de la taula del 4. Preparats per cantar i saltar al ritme de la taula del 4? Endavant la cançó! 4 per 1 són 4, 4 per 2 són 8, 4 per 3 són 12, visca i amunt el polze. 4 per 4, 16, 4 per 5 són 20, no defalleixis, agafa força.
forces que saltarem sovint. La taula del 4, salta amunt i avall. Taula del 4, 4 per 6, 24. 4 per 7, 28. 4 per 8, 32. Avança, toquem el 2. 4 per 9 són 36. Fes el bellugadís. 4 per 10 ja són 40. Ja som al paradís. La taula del 4, salta amunt i avall. Taula del 4, taula del 4, salta amunt i avall. Taula del 4. L'hora del karaoke. Ara et toca a tu. Pots cantar tota la cançó o només el resultat de les multiplicacions. Som-hi! 4 per 1 són 4 per 2 són 4 per 3 són visca i amunt el polze. 4 per 4 4 per 5 són no defalleixis, agafa forces que saltarem sovint. La taula del 4, salta amunt i avall. Taula del 4, 4 per 6, 4 per 7, 4 per 8. Avança, toquem el 2. 4 per 9 són fes el bellugadís. 4 per 10 ja són, ja som al paradís. La taula del 4, salta amunt i avall. Taula del 4, taula del 4, salta amunt i avall. Taula del 4. Enhorabona! Ja has explorat el planeta de la taula del 4. Continua explorant les taules de multiplicar amb l'Agència Matemàtica Espacial. T'esperem al Supercampus!